fareu una exposició I una performance per Artnou a la capella I ensenyaré coses que mai he ensenyat que em fan vergonya tot inacabat que em deixen un espai que no tindré mai la broma és omplir tot amb estafs I mas ego artístic íntim tot mega personal apuntat a l'agenda dijous 19 estàs convidat estàs convidat que és un pal·liatge d'epitex d'exposició és millor que t'expliqui en forma cançó que és un pal·liatge d'epitex d'exposició és millor que t'expliqui en forma cançó I hi haurà birra gratis òptica monocòmula com meri